Hola, hola, què tal? Benvinguts a la 10a edició del torneig internacional Arcadi Manchon. Des de Santa Margarida de Montbui us saluda Nil Alemany i aquí al meu costat tinc el Víctor Sanlín. Bon dia, Víctor. Hola, ¿qué tal? Buenos días, Nil. Partidàs el que tenim avui. Olga Parres, Naya Berecochea, 29 anys contra 18 anys, joventut contra experiència. Una vez más. Lástima. Doncs era molt potent aquest primer servei, però se li queda curt al revers. És espectacular el punt i ara sí que treu la ràbia la jugadora francesa. Ho celebra efusivament perquè ha tingut de ser un punt llarg i molt treballat per la Naya. Ahora ha sacado el genio que lleva dentro, ¿no? Doncs la doble falta d'Olga Parres, el regal d'una pel regal de l'altra. Menos mal para Berecochea. Sí, sí. Estem al mes de maig, però algunes s'anticipen al Nadal ja. Buenísima. Brutal ara Olga Parres, que torna a pujar el nivell, torna a treure el caràcter. Ho ha fet el primer set quan està contra les cordes, hem vist el seu millor tenis, i ara altre cop. En el segon es col·loca per sota i torna a fer una pas endavant Olga Parres. Domina Olga Parres completament el joc, pren riscos en el primer servei i quan el connecta realment està portant de bòlit a Naya Berecochea. Altre cop duríssim el servei. Bien jugado. Perfecte, Berecochea responent als cops contundents d'Olga Parres. Les dues pugen i molt a l'hora de la veritat i ara Berecochea ha demostrat un excel·lent domini del punt. Ha sigut espectacular per part de les dues tenistes i celebra amb ràbia, ho està traient tot la jugadora francesa. Qué punto. Qué importante este punto. Llarguíssim. Hay que aguantar. El punto del partido. Doncs ha tocat a terra Berecochea. Un punt que podia ser decisiu, llarguíssim, ho comentava el Víctor. I Olga Parres que respira una miqueta. Necesita templar los nervios. Doncs aquí tens un altre servei. Dos serveis directes en aquest joc espectacular. Berecochea que tindrà dues pilotes de títol, de torneig. Sí, señor. A ver si lo certifica. Dues oportunitats per Berecochea. La primera. Buenísima. Ahí, claro. Arriba Berecochea! Ho celebra, aixeca els braços. És la campiona del 10è torneig internacional Arcadi Manchon, Naya Berecochea, que a la primera final arriba i moldrà, s'emporta el títol. Ho celebra ara al vell mig de la pista, es dirigeix també a la zona d'entrenadors dels seus entrenadors del top tenis, s'abraça amb el coach, ho celebren perquè Naya Berecochea és la campiona. Veiem el cop guanyador, veiem la repetició, la seva primera final de la jove jugadora de 18 anys. Connecta, aquest ha sigut l'últim punt i aixeca els braços celebrant el seu primer títol